El moviment LGTB de Catalunya ha tornat a instar a diferents partits per a seguir treballant per tenir una llei contra l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia. Ja durant la campanya electoral, quatre entitats, el Casal Lambda, coordinadora de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals de Catalunya, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya i famílies de lesbianes i gais, van instar a les diferents candidatures a signar un compromís per impulsar aquesta llei. Esquerra Republicana de Catalunya, PSC, Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Sí i les CUP van signar el document, així com la llavors diputada Neus Munté, de Convergència i Unió, també es va comprometre amb matisos per a treballar-hi contra l'homofòbia i una legislació que la combatís. Hi ha una demanda clara i motius per l'esperança, tot i que les entitats ja van criticar el fet que el pacte d'estabilitat parlamentària d'aquesta legislatura no recollís el compromís per tirar endavant aquesta norma. I en el debat d'investidura, la llei no va ser un element important per la majoria dels grups parlamentaris. Un cop el nou Parlament ja té un calendari de treball, les diferents entitats s'han dirigit als diferents grups parlamentaris i a l'actual consellera i presidenta del Consell Nacional LGTB. En aquesta nova demanda, les entitats insten a una reunió de treball el més aviat possible per engegar el procés necessari perquè la llei contra l'homofòbia sigui una realitat durant aquest primer any de la desena legislatura. L'aprovació d'aquesta norma ha de vetllar per un tracte no discriminatori vers les persones del nostre col·lectiu i actuar en contra d'aquells que promoguin actituds i fets homòfobs. Les diferents entitats valoren que un cop superada l'etapa del compromís cal posar-se a treballar en el text per tal de poder aprovar tan aviat com es pugui la llei. Intentar aconseguir que s'apruebe esa ley en este primer año de la legislatura. Nosotros estamos dispuestos a poner todo nuestro esfuerzo para conseguirlo. Ahora los partidos políticos tienen ellos que es el trabajo que tienen que hacer dentro del Parlamento de Cataluña de conseguir que ese compromiso se materialice aprobando una ley en este primer año de legislatura. Les entitats també recorden en la carta publicada la voluntat de participació i d'implicació activa i constructiva. Cati Pallàs, presidenta de la FLG, ha declarat a IDMTV que per aconseguir aquest gran objectiu s'hauran d'incloure mesures a la futura llei que impliquen fer palès el currículum escolar i la formació del professorat contingut sobre la diversitat familiar i afectiu sexual, a més de la tipificació de faltes d'agressió per bullying homofòbic a les nostres escoles. També afirma que l'escenari educatiu és molt revelador de quina és la situació actual envers l'homofòbia. La llei de matrimoni igualitari ha contribuït sortosament a millorar aquesta percepció social del nostre col·lectiu, però les darreres dades de les recerques sobre bullying homofòbic a les escoles de primària i secundària demostren que aquesta diversitat resta molt i molt invisibilitzada. En aquest marc polític, les entitats han destacat i valorat la recent aprovació de l'Ordenança Municipal de Salt que sanciona les actituds homòfobes, sent el primer municipi català que recull aquesta penalització en la seva normativa, tal com destaca Eugeni Rodríguez del FAC. Sí que volem una agenda de treball, volem una agenda clara perquè el compromís serà el primer any de legislatura. També analitzem que els partits que van apostar per la llei contra l'homofòbia d'alguna forma són majoria en aquest Parlament i sí que creiem que cal donar ja el pas definitiu perquè s'aprovi aquesta llei. I amb el cas també de la Neus Munté, que és consellera de Benestar i presidenta del Consell Nacional LGTB, creiem que és una persona que coneix bastant bé la realitat que tenim i és un primer pas. Per una altra banda, ja no tenim el secretari de família que teníem, el Ramon Terrassa, que era un interlocutor bastant bo per nosaltres, i ara hi ha una incògnita, hi ha la Dolors Gordi, d'Unió Democràtica, i bé, no sabem com funcionarà. Sí que des d'aquí no aprofitem per fer-li una crida de que la feina que s'ha fet fins ara ha estat correcta i que l'aposta per la secretaria de família ha de ser caminar per una llei contra homofòbia. Voldria dir una cosa que és important, que l'Ajuntament de Salt, que l'alcalde és d'Unió Democràtica, és el primer ajuntament de Catalunya i de l'estat espanyol que ha aprovat una ordenança municipal que castiga la homofòbia amb 3.000 euros. Llavors, convidem a la resta d'Unió que agafin aquesta bona proposta que ja ha estat aprovada com camí per la llei contra l'homofòbia. El camí fet fins ara és molt important i la unitat d'acció del moviment LGTB ha quedat palesa amb aquest front comú. La majoria parlamentària és favorable a la llei, com ja vam informar.
Les entitats pensen també que és el moment de concretar els compromisos electorals. Joaquim Roqueta, secretari general de la coordinadora, així ho expressa. Pensem que estem preparats per tirar endavant una llei contra l'homofòbia i ara el que volem és que els partits polítics i el govern que ho encapçali d'alguna manera, doncs es posin d'acord i comencin a treballar per tirar endavant una llei contra l'homofòbia. Malgrat les diferències d'algun partit, doncs que potser no vol una llei específica, però sí que ens agradaria aquest compromís que d'alguna manera sí que està subscrit. Per tant, el que volem és recollir i començar a treballar tot el que les entitats ja fa temps que estem reclamant. Hi ha una demanda social de les entitats i del col·lectiu i per tant és un tema doncs candent. Ara, un cop més, el Parlament i el Govern han de donar resposta al col·lectiu LGTB i el moviment vol i ofereix implicació i voluntat constructiva per tal de fomentar una convivència respectuosa i condicions de llibertat i justícia per a totes les persones, sigui quina sigui la seva orientació sexual o la seva identitat de gènere.